Avui ens han acompanyat i també a la gent d'Oncoliga Girona que han participat i han col·laborat d'allò més. Gràcies. Morro do Dendê, de invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. Porque no Dendê vou dizer como é que é. Lá não tem mole, nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até o pop treme. Não tem mole pro exército civil, nem pra PM. Eu dou o maior conceito para os amigos meus. Mas morro do Dendê também é terra de Deus. Vamos lá! Deixeu lliures el passadís oficial. Passadís dret, passadís esquerra. Morro do Dendê, de invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. Porque do Dendê vou dizer como é que é. Aqui não tem mole, nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até o pop treme. Não tem mole pro exército civil, nem pra PM. Eu dou o maior conceito para os amigos meus. Mas morro do Dendê também é terra de Deus. Tem um de AR-15 e outro de Això ho ha estat tot. Aprofito ara que l'escenari està lliure perquè d'aquí poc no s'hi cabrà per donar-vos les gràcies i molt especialment a l'excel·lentíssim Ajuntament, perquè sense ells segur que no hauria pogut ser aquest ple. També molt efusivament els companys de la Junta del Centre Recreatiu i Cultural de la Societat, que any rere any, i esperem que no acabin mai, avui també han volgut col·laborar en aquesta meravellosa causa, com és aquest Playboy 2012, la seva 10ª edició. I ja per fi, per part meva només em queda dir-vos que ha estat un plaer haver pogut presentar durant aquests 10 anys aquest meravellós Playboy. És un orgull tindre gent aquí al darrere que t'ajuda a fer les coses molt més fàcils. Gràcies per tot, a reveure i fins aviat!